para allí para colocarle cositas al panillero. ¿Sí o no? Es una taza small. Including black notes of pizza. Aquí al bar. Ara, no cal la Isoleta, ara se'n va. Se'n va buscar el paper per fer les A després del xumeta, la de l'any passat, te'n recordes? Més o menys. La noia de l'any passat. Ah, sí, sí. Jo t'he una deixitxa, toma. Martí, aquesta senyora em va donant, si pares la mà te'n donarà. Deixa, ay, pa' aquí la manita de aquí. Venga, Martí, esa dale la que grande mano. te ha quedado. Vale.